per què se feia, com se feia el cotó, quan s'ha fet i per què s'ha deixat de fer? Pues perquè no era rentable. I com... El cotó costava molt de collir, perquè tenies que anar... El cotó se Però feia... a veure, com es començava a plantar el cotó? Aixina perquè aixina? No, el cotó se plantava perquè la dasta i tot això ja havia passat de moda. Ja també ja se deixant de criar molts animals, ja no se necessitava tant els moniatos, la nació ja anava menjant millor i moniatos ja no menjaven tots els puestos. Ja com antes per Barcelona no encarregaven prou vagons, perquè Barcelona allò era... Barcelona acollia, això no ho feia. I el moniato, l'era del moniato, el posaves en la farina, moniato, el bollies i el mesclaves en la farina. Feia el pa més blanc, més això, però el posaves en la farina. I posaves, molts posaven, en la farina també mesclaven farina de dacsa, el que donaven als bous, en uns camallí. I posaven el moniato per blandir, perquè la dacsa era molt dura per menjar. I mesclaven farina, moniato, volien un pirol de moniato, es pelaven i es passaven en companyia de la farina i feien més pa. A raïs de tot això, que s'acabà ja la fam d'aquells temps, doncs és quan vingui el cotó. I el vingui el cotó, i es començaren a fer cotó, i així anirien 200 dones tots els dies a collir cotó als camps. Quina edat tenia vostè quan el cotó? Jo, pues això seria pues, l'any 50 i pico, fora 60. 50 i pico. Seria. I el cotó costava molt de collir. El cotó feia almenys 6 o 7 vares. I aquestes vares, a cada vara feia una capseta. I la capseta estava allà dins, rotlladeta. I ell mateix anava obrint-se i triar. I és quan triar era molt bonico. Ves un camp i el veies tot blanc. I després anaves en bolses que pareixies un becerro. Bolses de què? Bolses de què? Bolses. De tela. De tela i de sac. La majoria de sac els portàvem ahir i en les dues mans i a la bolsa, les dues mans a la bolsa, i quan tenies la bolsa plena, te n'anaves a un sac que tenies i d'ahir el traspassaves dins del sac. Ja. I després el gallonet, que no tenia prou força per això, l'obries i treus el gallonet, molta faena. Molta faena. Avui això no es pot fer perquè això val, jo compte, val una barbaritat de mig de pessetes, de collir un camp de cotó. I després aquest gallonet que no eixia per força del camp, que no estava prou alimentat, o sigui, del que es volguera, i molts gallonets se quedaven. Molts, doncs, el picaven i després en palos agarraven el galló i el portàvem al Val. Al Val per què? Perquè allí estava la fàbrica. La fàbrica de cotó? De cotó. Primer ens començàrem a portar-los al Val. I allí ens el classificaven de primera, segona i tercera. Què ho portaven, en el carro? En el carro. I allí... I d'aquí al Val, quant de temps li portava d'arribar al Val? Pues necessitava almenys 4 hores i pico. A soles? 4 hores. Jo tenia una haca que en 2 hores, en 3 hores i mitja anava. I després ja vingueren així i ho van fer ahir el balat, ho posaren ahir el balat, més prop. Ahir pues toca, però ahir vingueren els lladres. Què vol dir que vingueren els lladres? Pues jo l'ho explicaré. Ahir vingué el robo de la història en el cotó. Ahir plegaven i te posaven de primera, segona i tercera categoria. El primera valia diners, el segon la meitat i el tercer ja no valia un xavo i se l'emportaven tot. Què vol dir que se l'emportaven tot? Que se l'emportaven ja tot el cotó en 4 xavos. Ja. De primer te posaven 2 o 3 sacs,
te'l posaven de primera. I després 4 o 5 sacs te'l posaven de segon. I després 5 o 6 sacs te'l posaven ja, Sí, que no valia fer-te compte que res, però se l'emportaven tot i el mesclaven i valia tot per ells. Sí, sí, I per tu no valia mai res. Sí. Y entonces se deja de cultivar el cotó. En això se deixaren de cultivar el cotó. I és quan vingui el taronxara.